protesta antifeixista aquest diumenge al matí contra una carpa de Vox al barri de Can Anglada. Unes 80 persones s'hi han concentrat, convocades per l'Assemblea Local d'Unitat contra el Feixisme i el Racisme de Terrassa, que fa pocs dies que s'ha activat i que ja compta amb més d'un centenar d'activistes. Fa temps que estaven des d'Unitat contra el Feixisme, una ciutat tan gran com Terrassa, i que s'està dient que té una bona assemblea de Vox, doncs ja s'estava intentant que hi hagués un grup aquí que respongués, i la veritat és que ha sigut molt fàcil perquè hi havia molta gent preocupada per la pujada de Vox, i per tant ha sigut convocar-ho i immediatament han respost més de 100 persones. Els activistes han repartit fulletons on explicaven els motius pels quals consideren que Vox no hauria d'estar a les institucions. Tot i que no es preveia una concentració davant de la parada, finalment els manifestats s'han repartit per la plaça just davant de la carpa, protegida per un cordó dels Mossos d'Esquadra. Aquesta gent s'està expressant de forma irregular, totalment il·lícita també. Estan fins i tot, potser, en un delicte electoral, perquè no poden amedrentar tampoc un partit polític com el nostre, que ens acompanyen dia sí, dia també. La carpa de Vox era el primer acte de campanya del partit a Terrassa. La formació d'extrema dreta preveu organitzar parades informatives per tota la ciutat amb la presència dels afiliats locals i també d'alguns dels candidats per la demarcació de Barcelona.